Sílvia. A veure, jo voldria fer-li una pregunta, perquè a vegades parlant amb gent que comenta, escolta, ja t'has fet el Consell i tal, i aleshores em comenten, doncs, bueno, no, és que encara no veig clar per on van, no ho acabo d'entendre, esperaré una mica. Aleshores, bueno, vostè segurament em pot donar una resposta perquè jo pugui, entre cometes, tranquil·litzar una mica aquesta gent i encoratjar-la a tirar endavant. I per l'altre costat, penso que si poder tinguéssiu alguna acció preparada, no sé, alguna cosa simple, no sé, ho invento, però un DNI català, per dir-ho d'alguna manera, o alguna cosa per l'estil, poder això faria que hi hagués una miqueta més de moviment i la gent veiés, mira, és una tonteria, però no sé. O igual que, com deia en Canadell una vegada fa un cert temps, de dir, doncs mira, i qui no et diu que poder els que tinguin el DNI aquest català, anem a suposar per cas, doncs no tindran un descompte a les benzineres dels petrolis independents, no? Vull dir, no sé, això va ser un comentari que va fer ell un dia, vull dir, i era una miqueta, no sé, amb aquesta línia, a veure si podem, per arrencar-ho entre tots una miqueta més. Moltes gràcies i una abraçada per tots. Moltes gràcies, i no t'he sentit tota la pregunta sencera, he sentit de trossos sí, trossos no. I t'he sentit bé la part final. Parlaves del tema del DNI, de la identitat. Molt bé, doncs sí que ens veiem el dia del Estrasburg. Escolteu, això està sobre la taula, evidentment, el tema del DNI digital o de la identitat digital és un tema que està en els plans del Consell des del principi i s'està avançant amb això, però això no entro en detalls, té tota una complexitat tècnica, diguem, és un dels projectes que va avançant adequadament, però jo soc un debat intern que s'ha d'acabar de fer i que també ho convidarem nosaltres, quan parlem d'un pla de govern al que vosaltres heu de poder opinar i dir, també és per valorar aquest tipus de qüestions. Crec que el DNI digital ha d'estar orientat sobretot a la participació política de les persones inscrites. És el que us ha de donar el dret a votar a les eleccions de l'Assemblea de Representants, a votar a les consultes internes que es facin, etc. El Consell, per tant, ha de donar drets a la participació política. Tenir aquest DNI digital ens ha de donar dret a la participació política. El Consell ha de proporcionar serveis, per què no? Però això hem de veure molt bé com ho farem. Ho podrem fer en col·laboració amb les institucions de l'interior, amb alguns municipis, està tot això en estudi en aquests moments. Però si em deixes una petita provocació, jo tampoc el que no voldria és que acabem relacionant-nos al Consell com si fos el RAC. A veure quins serveis em dona el Consell, a veure quins descomptes em puc dir, i ho dic només a afany provocatiu, ja sé que fes això. Però jo crec que hem de veure el Consell com la continuació del vot que vam ficar a l'urna el dia 1 d'octubre. I per això quan la gent em diu, però jo per què m'he de fer el Consell, jo contesto amb una pregunta. A la seva pregunta contesto amb una pregunta. Vas de votar l'1 d'octubre? Vas ficar una papereta a dins d'una urna? Doncs l'acte que continua, l'acció conseqüent, l'acció següent, que continua amb aquella acció que tu vas fer, que es diu ficar una papereta dins d'una urna, és fer-se el Consell, perquè el Consell té sobretot aquest objectiu polític d'organitzar una estratègia potent que ens permeti culminar el procés. Ara, dit això, és evident que també hem de fer servir el Consell per un laboratori que dic jo de com volem que sigui la república en molts sentits. El Consell ha de servir de laboratori per pensar les formes de participació democràtica del segle XXI, hem de superar i millorar molt les formes de participació democràtica a les quals estem acostumats. El Consell ha de servir també, per què no, per fer de laboratori de com ens agradaria que fos una administració pública del segle XXI diferent, que també sigui més capaç d'aprofitar justament tota la xarxa digital. El cas d'Estònia, se n'ha parlat molt, de la República Digital d'Estònia, i aquí nosaltres també estem treballant en aquest sentit. I per tant, efectivament, per què no? En els propers mesos, a què ens podem comprometre? Perquè només volem agafar compromisos que podem complir. Els propers mesos ens podem comprometre a donar una identitat digital a les persones que ja són avui membres del Consell? Sí. I aquesta identitat digital ha de permetre
processos de participació política